fer pedaços perquè cada dia es pogués entrar en un tema concret. N'hem fet educació, n'hem fet feminismes i el llibre d'en Gai, n'hem fet educació també. Avui ens toca als companys de, i companyes, de, companyes, totes elles, bueno, algú no ho sembla però s'ho fa passar, de moviments socials. Per tant, parlarem d'objecció de consciència, d'insubmissió, d'ecologisme, d'antimilitarisme, totes aquestes coses. Ells explicaran cadascú d'ells les vivències al temps de la transició. Deixarem una segona ronda curta de paraules també perquè expliquin una mica també això mateix avui, quin panorama té. I si arribem encara, doncs hi haurà un torn de paraules perquè podeu fer les vostres preguntes o dir la vostra cosa i ells respondran. Una petició és els mòbils, si us plau, baixeu-li el so als mòbils, poseu mòduls vibrador o si el voleu tancar directament, doncs vosaltres mateixes com vulgueu. I res més, fins aquí, doncs endavant i que gaudim molt. Quico, tot teu. Sí, bona tarda a tothom. I gràcies per venir i més a... Disculpa que et talli. Ah, i suposo que tots demà ens veurem una altra vegada, no? Perquè demà, dissabte, dia 30, tenim la sessió del matí a les 10:30 de Lluites Obreres i a les 12:30 contra Cultura i Comunicació Llibertària. Si no ho teníeu apuntat, sisplau, us apunteu també. Perdó? Comunicació alternativa. Comunicació alternativa. Vale. I feu córrer la veu, perquè demà... El dia 1 la gent sabrà què fer, però demà encara no ho sabran. Aleshores, com que demà no sabran què fer, doncs que vingui tothom aquí. Doncs bé, m'ha tocat fer com de presentador, coordinador, no sé. I llavors, la primera cosa que sí que hem d'explicar a tothom és que no tot havíem de ser homes. Hi havia una dona que havia de venir, la Montse Maronda, que ha estat en moviments ecologistes, ha estat en el moviment antimilitarista, el Milicaca, en el moviment contra la guerra. Bé... El problema és que no ha pogut a causa de les circumstàncies que tots coneixeu d'avui i de les mogudes que hi ha doncs, en el seu poble i que llavors doncs, no ha pogut venir. I és un dels, seria també, òbviament, un dels temes, la presència de les dones en el moviment antimilitarista, per exemple, no? Doncs sí, hi ha hagut la presència de dones, sinó grups com ja sortirà, suposo, en l'explicació, específics de dones feministes que també estaven en contra de l'exèrcit, no? Com el DOAN. Bé, jo, com a presentació així primera, quan va morir el general Franco, jo tenia 16 anys, estava acabant el batxillerat, i bé... quan vaig fer, no sé si els 17 o així, doncs, o abans dels 18, ja no me'n recordo, com a tanta altra gent em va arribar la carta del servei militar i clar, ja havia sentit parlar dels objectors, de tot això, i va ser arran d'això que em vaig acostar al local que es deia el Casal de la Pau, que estava al carrer Bruc 26, encara si no recordo malament, de Barcelona. I a partir d'aquí doncs, vaig entrar en contacte amb el moviment d'objectors, antimilitarista, anti-OTAN, en fi, una mica tot. I allà, en aquest local, també hi havia el Comitè Antinuclear de Catalunya, també hi havia els Amics de l'Arc, hi havia altres organitzacions, diguéssim, el que actualment seria la franja ecopacifista, o se li pot dir com es vulgui. I llavors, clar, a l'hora de buscar, quan a través de la Fundació doncs, Salvador Seguí se'ns va dir, escolta'm, trobar gent que durant la transició va estar en aquests moviments, seria interessant com presentar el seu testimoni, i tant, interessantíssim. I jo crec que érem pogut trobar moltíssima gent, vull dir que es feia difícil fins i tot dir qui ha de parlar o qui és més interessant que parli o que no, no ho sé. Són moviments en els quals hi ha passat moltíssima gent i a partir d'aquí hem sortit els que estem aquí a la taula. Més o menys parlarem en l'ordre que ens veieu. El primer és el Jaume Serrasolses, ell estava al CANC, al Comitè Antinuclear.
Després parlarà en Jordi Vigues. Ell, com ell mateix confessa, és ecologista des de nen i va estar vivint a València, va estar, no sé, em sembla que va estar amb l'ecologista, amb infinitat de moviments, el moviment antinuclear al País Valencià, en fi, ell mateix ens ho explicarà. Aquí tenim el Lluís Sobrevia, que també estava en el MOC, el moviment d'objecció de consciència, que més o menys, pel que hem parlat, ell va arribar una mica abans que jo, més o menys. I el Jordi García ens parlarà també doncs del Gamba, del Milicaca, de tota la mobilització, des de la mobilització anti-OTAN fins a la lluita contra la mili, que seria també l'època que també hagués pogut parlar la Montse Maronda, que no ha pogut venir. Doncs, si us sembla, sense més preàmbuls, comença el Jaume. Bé, bona tarda. Sí. Bé, m'han demanat que faci una explicació de com va anar la creació d'un moviment antinuclear i ecologista aquí a Catalunya a partir dels anys 75 cap endavant. I bé, només no he pogut estar de fer recollir una documentació també de com està actualment aquest, no solament el moviment antinuclear, que podríem dir que no està en les seves millors èpoques, però sí com està també el sector nuclear, que sí que està passant les seves pitjors èpoques i val la pena donar-ho a conèixer. No? Per això he posat com a títol o com a plantejament, doncs que el moviment antinuclear ens hi va perdre la batalla, i això és veritat perquè, per exemple, aquí a Catalunya es van construir al final 4 centrals nuclears i en tot l'estat espanyol doncs se'n van muntar i va entrar en funcionament unes 12 o 15, no? Però bé, en qualsevol cas va ser una mínima part també del que volien fer les companyies elèctriques que existien en aquell moment. Però la batalla es va perdre, i això és la veritat, però finalment qui ha perdut la guerra ha estat el sector nuclear, i això val la pena doncs remarcar-ho perquè demostra doncs la fragilitat que té aquesta tecnologia i com han evolucionat altres tecnologies que l'han superada àmpliament i que a més doncs, no tenen un aspecte tan crític en termes de militarisme ni en termes de posar en perill tant econòmicament com ecològicament doncs, el planeta Terra. No? O sigui, el moviment antinuclear va començar i es va fer una primera intenció de crear un nucli d'oposició al programa nuclear del franquisme, que va ser sobretot basat en el pacifisme i lligat a la no proliferació nuclear. I això s'ha vist que a posteriori doncs, ha estat un caos i una creació de conflictes arreu del món a causa de la tecnologia nuclear utilitzada amb fins militars. I això es va veure, doncs, es va acabar la Segona Guerra Mundial, en què països europeus i Nord-Amèrica i la URSS doncs van adquirir la tecnologia. Sí. La tecnologia nuclear amb aspectes militars, però posteriorment molts altres països a través de la tecnologia civil han acabat doncs també sent potències nuclears. I qui en teni i els el que està passant últimament, per exemple, a Corea del Nord, doncs no deixa de ser un procés que es volia
per altra banda, reproduir l'Espanya franquista en què els militars es trobaven amb una certa fragilitat davant d'una Europa democràtica i volien sobreviure gràcies a l'arma nuclear, exactament com vol fer la família Kim a Corea del Nord, no? I van fer els passos necessaris per aconseguir-ho, entre ells doncs construir les primeres centrals nuclears, especialment la de Vandellós, que és una fàbrica de plutoni a part d'electricitat. A més, tenien una colònia al Sàhara apropiada per fer la primera prova nuclear amb els seus somnis que tenia el règim de Franco, i amb això aconseguir doncs una capacitat de resistència més enllà possiblement de la mort de Franco. Però bé, això no ho van aconseguir. El govern nord-americà doncs va posar pas a les rodes al franquisme i finalment aquest programa va ser arxivat, però no ho va ser a Israel, a l'Iraq, que l'Iraq no va progressar gràcies per l'acció d'Israel, que va bombardejar la central nuclear. Però Iran, com s'ha vist també recentment, el Pakistan i l'Índia, que tots dos han fet proliferació nuclear a partir de les nuclears civils, i evidentment Israel, que és una mica la causa de tot plegat a Mitjà Orient, la causa dels litigis, dels conflictes i també de la proliferació nuclear en una zona tan sensible com aquesta. Bé, doncs aquesta va ser probablement la causa que va donar peu a que es creés un comitè antinuclear per també frenar amb el que es pogués doncs, el programa nuclear que havia desenvolupat el govern de Franco. I bé, hi van haver doncs a partir del que es va constituir com a Comitè Antinuclear de Catalunya, que va ser no només un moviment antinuclear, sinó també un moviment ecologista, no tant en la línia del pacifisme i la no proliferació, que també, sinó també amb els altres aspectes més del que seria després el moviment ecologista. No? Com veieu, en aquella època es demanava la moratòria nuclear, que finalment es va aconseguir també, no necessàriament per aquestes campanyes o aquestes manifestacions, sinó perquè econòmicament el programa nuclear doncs, va fer fallida. No? Bé, l'activisme antinuclear doncs, va tenir una certa volada durant uns anys, promogut pel Comitè Antinuclear de Catalunya, però també, i això es produïa arreu d'Europa, Alemanya, amb accions molt, fins i tot molt violentes, que es pot considerar, per tant, com una veritable guerra, a França també, amb morts, amb manifestacions, i aquí a l'estat espanyol doncs, hi van haver també, sobretot al País Basc, morts a causa de la política nuclear, morts per part d'ETA com per part de la Guàrdia Civil, que van tenir una repercussió doncs, també a Catalunya, en certa manera. I bé, el problema nuclear espanyol es podia resumir amb aquest mapa. No? Es plantejava, entre els 74 i els 77, es van fer diversos plans d'energia nacional i preveien construir un total de 27 reactors nuclears. O sigui, hi va haver una època en què els comercials de les empreses nuclears d'Estats Units van venir a Espanya i van començar a vendre centrals nuclears amb un èxit complet i total. O sigui, realment van ser uns comercials molt bons perquè van aconseguir que totes les companyies elèctriques que hi havia en aquell moment, que n'hi havia moltes més que no pas ara, compressin algun o altre reactor nuclear. I aquí veiem doncs, centrals col·locades a llocs inversemblants com al costat del riu Cinca,
que és un riu que no pot de cap manera refrigerar una central nuclear, o fins i tot afluents del Duero. O sigui, realment molt patètic tot el projecte, tot el programa nuclear. I això va ser, doncs, un gran fracàs també, no solament pel govern franquista, sinó pels governs posteriors, també democràtics, tant el govern del Suárez, el primer govern socialista, amb en Felipe González, que és qui finalment va decretar una moratòria nuclear a la vista dels problemes que podia generar aquest programa totalment insolvent, sense planificació de cap on ha d'anar els projectes energètics d'un país, i que no podia conduir cap altre lloc que el fracàs absolut i la fallida econòmica de les companyies elèctriques. En aquella època no hi havia Iberdrola, sinó que es deia Iberduero, que promovia les centrals nuclears del País Basc. Algun dels treballadors d'Iberduero va morir en Mandeta, i per exemple pel perill del terrorisme sobre una central nuclear, que podia ser molt greu, el Felipe González va decidir que la central de Lemóniz no s'acabés posant en funcionament, tot i que estava perfectament acabada. I en certa manera va acabar anant a parar a Catalunya en forma de Vandellòs 2. O sigui, primer hi havia Ascó, on s'havien de construir dos reactors nuclears. A Vandellòs ja n'existia un, construït pels francesos, que també volien el plutoni d'aquesta central nuclear pel seu programa militar. I de fet, durant anys van estar passant el tren que transportava els residus nuclears de Vandellòs 1 cap a la península de la Bretanya, on hi ha un centre de reprocessament de residus i on extraien el plutònium que es fabrica amb les bombes nuclears. Vandellòs 1 va tenir una vida relativament curta. Podem dir que es va autoimmolar, es va immolar, de fet. Com? Un petit o fer. Sí, bueno, en principi el nostre panorama a Catalunya era aquest, quatre centrals nuclears, que és el que vam acabar tenint. Vandellòs 1 és la petita central que hi havia a Vandellòs, a la costa, al costat de l'Hospitalet de l'Infant, i que doncs es va incendiar, i va ser el primer accident nuclear a Espanya i l'últim d'importància. Aquí els bombers que van arribar a apagar el foc, doncs no sabien què fer aquí, no sabien a què s'arriscaven. I clar, com va deixar de generar electricitat, també va deixar de funcionar el sistema de refrigeració i hagués pogut haver un accident molt greu. Sortosament no va anar més enllà i es va poder refrigerar adequadament el reactor, i finalment ha quedat la tomba del nucli actiu del reactor, que és on guarden el grafit i les barres d'urani tancades per l'eternitat, perquè això ha de durar molts segles, perfectament estanc, si volem conservar una certa salut en l'entorn d'aquest espai, no? Bé, la central de Vandellòs 2 deia que, en certa manera, era la transmutació de les centrales de Lemóniz al País Basc, que d'alguna manera i parcialment va anar a parar aquí per reduir les indemnitzacions a l'empresa Iberduero, que és la futura Iberdrola, del qual conserva un 30% de la propietat d'aquesta central nuclear. Iberdrola. Bé, una de la campanya que va fer més activa el moviment antinuclear, tant de Catalunya com de l'Estat, va ser demanar una moratòria nuclear que parés aquest pla tan inversemblant i
impracticable a la pràctica. No, no. Va fer un noi que es diu Abeli Gómez. I bé, sí que el vaig inspirar jo, però no el vaig fer. Sí. Bé, doncs, la mobilitat nuclear es va finalment programar per part del govern del PSOE i va parar moltes de les centrals nuclears que estaven en cartera però que no s'havien començat ni tan sols a construir, i algunes van parar ja en procés de construcció, sobretot les més avançades, les del País Basc. La moratòria nuclear es va fer estrictament, segurament per criteris estrictament econòmics, a la vista que les companyies elèctriques estaven tan endeutades que hagués estat una catàstrofe per elles intentar assumir aquest cost, i finalment va decidir que ho paguessin els consumidors, i per tant els consumidors van pagar els milers de milions de finalment d'euros, en aquell moment pessetes, que tenien com a deute les companyies elèctriques amb dòlars, en un moment que el dòlar va pujar moltíssim i la pesseta només feia que baixar. Per tant, estaven realment en una situació crítica. Sí, com anem? Quant tenim? Ah, sí. Bé, bueno, fem un petit resum. Bé, després de l'accident de Vandellós, doncs hi va haver l'accident de Txernòbil, que va ser una catàstrofe realment impressionant, i després més recentment hi ha hagut Fukushima, en el que es veu l'efecte d'expansió de les aigües contaminades amb reactivitat per tot el Pacífic. Hem de pensar que l'oceà Pacífic és enorme, doncs la part que està absolutament ja contaminada amb reactivitat és també d'unes dimensions que hi arriba evidentment a Llatinoamèrica, a part de l'aire que va arribar en pocs dies a Estats Units, de l'aire contaminat. Bé, a partir d'això es deia que allò que era pràcticament impossible que passés, doncs ha passat, i ha passat diverses vegades, i no solament a la Unió Soviètica per raons de crisi econòmica i tecnologia dèbil, sinó també països amb tecnologia molt avançada com el Japó. Ara ens podríem fer la pregunta d'on són els fabricants dels reactors nuclears que van venir a Espanya a vendre centrals nuclears com si fossin olles de pressió. Doncs Westinghouse, que va ser un dels grans constructors de centrals nuclears espanyoles, el seu sector nuclear va comprar una empresa d'ordinadors que es diu Toshiba, però precisament aquest any, a principis d'any, va fer fallida total. O sigui que va tancar definitivament. General Electric també la va comprar un altre japonès, Hitachi, i va decidir abandonar el sector nuclear i passar-se a les energies renovables. Aquí tenim un molí de vent amb la marca General Electric. I per això no ha fet fallida. I a França, que és el gran país nuclearitzat a Europa, doncs Areva, que és l'Areva en BAC de totes les indústries nuclears de l'estat francès, una empresa pública, doncs va fer fallida l'any passat, però la va rescatar l'estat francès amb un cost, evidentment, milionari. I si a menys que l'hagués hagut de rescatar l'estat alemany, va decidir abandonar definitivament el sector nuclear i passar-se també a la renovable, sobretot. També cal dir que General Electric, doncs va comprar Alstom, va comprar el sector eòlic d'Alstom, el qual al seu temps, fa 10 anys, va comprar la cooperativa catalana Ecotècnia perquè li subministrés la seva tecnologia eòlica desenvolupada, doncs, al Poble Nou, aquí a Barcelona, no? Doncs això d'Alstom ha passat després de General Electric, i ara doncs està als Estats Units venent molins construïts amb tecnologia, podríem dir, catalana, cosa que no s'ha pogut fer aquí
a l'estat espanyol, ni menys a Catalunya, per raons que coneixem de, tant de la política del govern socialista com sobretot del govern del PP. No? I aquí tenim el que seria el que ha passat a l'estat espanyol en aquests últims anys, que si hem hagut de rescatar una vegada els bancs, a les companyies elèctriques s'han hagut de rescatar quatre vegades. Primer, la moratòria nuclear, que va promoure en Felipe González. La moratòria nuclear doncs va ser una manera que sobrevisquessin les companyies elèctriques espanyoles, no s'enfonsessin en la fallida econòmica total. Després, quan es va liberalitzar el mercat elèctric, es va inventar això dels costos de transició a la competència, que això ho va fer el govern d'Aznar, i això també va ser una injecció econòmica impressionant per les companyies elèctriques. Després, entre el PSOE i el PP, es van inventar el dèficit de tarifa, que és un artifici comptable en el que hi ha milers de milions de teòric dèficit dels consumidors respecte a les companyies elèctriques. I finalment el PP va aconseguir complir el desig de les elèctriques, que era fer la moratòria de les energies renovables. O sigui, si la moratòria nuclear va servir per salvar les companyies elèctriques, la següent moratòria va ser per les energies renovables que podien enfonsar també les companyies elèctriques. Bueno, el cost dels tres primers rescats que estan comptabilitzats són més de 56.000 milions d'euros. I el cost del quart rescat encara no s'ha aconseguit avaluar mai. Però quan s'avaluï, doncs serà superior tot plegat al cost que ha suposat rescatar els bancs espanyols, que està entorn dels 60.000 milions de pessetes, 60.000 milions d'euros. Sí. Sí, que crec que en Jordi acabarà de completar. Bé, la meva implicació amb el moviment ecologista i el motiu pel que a la invitació de la Fundació vaig dir que sí és perquè seria important, sobretot pensant en el futur, tenir una visió nacional del moviment ecologista i no purament regional, entre altres coses perquè tant a les Illes com en el País Valencià els èxits del moviment ecològic li han permès crear una cultura més autònoma de les forces polítiques i ser una cultura de ruptura que té més, al meu entendre, a veure amb les arrels llibertàries que va tenir el moviment ecologista tant a les Illes Balears com en el País Valencià. Jo sempre que parlo d'això llegeixo un petit text que tradueixo, que diu del Josep Vicent Marquès, diu: seria una mica exagerat començar amb allò de que un fantasma recorre Europa. Diguem que un fantasma petitet recorreix Europa en bicicleta. És fill dels hippies, provos, àcrates i camperols, però té un aire treballador cabrejat per la contaminació del seu barri o ama de casa preguntant a l'alcalde què fa amb els seus nens si no hi ha un parc a menys de 3 quilòmetres de casa. El fantasma porta a vegades ulleres d'empollón i recita estadístiques alarmants. Se'l creuria a vegades vingut d'altres èpoques si no fos perquè parla de la fase del capital monopolista. La premsa informa sobre un fantasma tractant-lo ara amb desenfadament i se li dona com a notícia pintoresca, altres vegades de manera còmica o còmica serietat que li concedeix les notícies científiques. Aquest fantasma és l'ecologisme i encara assusta relativament poc als grans capitalistes. Malgrat tot, pot fer-lo perdre bastants duros, per exemple, obligant-lo a interrompre les obres d'una central nuclear. Assusta més els grans partits polítics i, a més en concret, els socialdemòcrates, que es consideren administradors exclusius de totes les protestes possibles. Els ecologistes, si es presenten a les eleccions, atenció, poden robar un 5% dels vots que se'ls escapen. Fem-nos una foto amb un avet darrere. Posem-nos a pegatina, senyor diputat, que els ecologistes estan a l'arribar, o posem-nos el nom de Verds en el nostre nom de partit. En aquest sentit, la frase del Josep Vicent Marquès és el reflexe d'un ecologisme que es va manifestar a través d'un grup inicial que es deia Germania Socialista, al País Valencià, que l'any 1970 tenia un butlletí
que potser us sona el títol, que es diu Ho volem tot. I que d'una manera o altra va barrejar idees llibertàries amb posicionaments situacionistes i va practicar l'acció directa, no violenta, d'una manera molt immediata, sobretot cremant amb productes químics el golf que s'estava construint i privatitzant el Saler. Ara estaria mal vist això d'utilitzar productes químics per cremar, però en aquells moments va semblar que hi havia algú que era capaç de donar una resposta. Això va donar llum a un moviment que va ser el defensa del riu del Túria. El riu del Túria és nostre i el volem verd. Va posar en funcionament el Saler del poble, com dos grans de les campanyes que hi havia. El contingut llibertari que a vegades confrontava amb el contingut anarquista d'un segment d'aquest moviment ecològic, va fer que de seguida, a diferència de Catalunya, hi hagués un posicionament global molt atrevit. Es donava la circumstància de que Mario Gavia ja vivia a Benidorm, es donava la circumstància de que hi havia aquest grup de sociòlegs de la Universitat d'Econòmiques de València i, per tant, es va fer un llibre en contra de la Ford, en contra de la instal·lació de la IBM, en contra de l'autopista, en contra de la central nuclear i en contra de la destrucció de l'horta. Era un moviment que tenia, no era sectorial, sinó que tenia un posicionament global. En aquest sentit, clar, el moviment antinuclear no va aconseguir grans resultats. De fet, hi havia projectes de construir un segon reactor a Cofrents que va quedar paralitzat. Hi havia un projecte inicial de fer una central nuclear a Peníscola que va quedar paralitzat. Però això va crear una sensació de que era possible aconseguir resultats polítics importants en l'acció i va animar una mica el que des d'Acció Ecologista, que era el grup en el qual jo vaig integrar, parlàvem, que era per un costat tant parlar del moviment alternatiu, al final ens creurem que existeix. És a dir, que eren minories capaces de tenir un laboratori d'acció, capaces de poder tenir alternatives més globals que les que es donaven a altres territoris dels països catalans, però alhora també era aquesta sensació d'un moviment minoritari que aconseguia captar l'atenció momentàniament dels mitjans de comunicacions, però poca cosa més. A les Illes va passar el mateix. Les arrels del moviment ecològic a les Illes van ser l'ocupació el 7 del 7 del 77, és a dir, el dia de Sant Fermí, de Dragonera. Va ser una acció directa, possiblement en aquella dècada, les més importants, junt a l'ocupació dels aiguamolls de l'Empordà, però que feien que el moviment ecològic es presentés davant de la societat com un moviment amb plantejaments més globals, amb plantejaments políticament situats en la transformació social. Això va fer que la primera candidatura ecologista que hi hagués a l'estat espanyol fos el de Josep Vicent Marquès, amb el lema de Persones lliures amb una terra habitable. Al presentar aquest programa va haver-hi un periodista que li va dir: podria resumir un poc més el programa? Persones lliures a terra habitable em sembla molt llarg. I va dir: sí, doncs mira, el nostre programa són les tres Fs, ni fam, ni fum, ni fem, no? Que era una manera de fer un moviment festiu que no fos purament transcendentalista, no? Sinó que tingués un aspecte vivencial important. Jo ho dic perquè estic pensant sempre en el present i en el futur i crec que seria important escriure la història dels moviments de la transició. De fet, hi ha llibres importants. N'hi ha un que us aconsello especialment, que és el de Pedro Costa Morata, que es diu Ecologiada, que fa un repàs a totes les mobilitzacions ecologistes que van haver-hi durant la transició i que és l'autor d'un llibre que es diu Nuclearizar España, que va fer anant poble a poble amb uns 600, donant la volta a la península, parlant amb els alcaldes, parlant, articulant una mica l'oposició, d'un enginyer que va iniciar la seva carrera professional a la central nuclear de Lemóniz. I el Pedro Costa, que és murcià perquè ell viu entre Àguiles i Madrid, va dinamitzar un concepte nou que era les idees socioecològiques que va compartir també amb Artemio Preciosa i es va fer el Centre d'Estudis Socioecològics. És a dir, l'ecologisme té respostes als problemes socials, als problemes globals, no s'ha de quedar únicament amb les reivindicacions ambientals. En el cas del País Valencià, això va tenir una fórmula que va ser fusionar els naturalistes
amb els ecologistes socials i es va crear Acció Ecologista Groc, que és una organització bastant implantada que conviu amb Ecologistes en Acció i amb altres formes organitzatives, noves dinàmiques que sempre trenquen les formalitats associatives preexistents i que en aquest sentit ho han de veure en el sentit més positiu del terme. Què vol dir això? Que quan el moviment ecologista acaba sent presoner d'un partit polític comunista, com és el cas de Catalunya, d'Iniciativa per Catalunya, que segresta el nom, és com si Convergència i Unió se separés Unió de Convergència i Convergència s'hagués quedat el nom de Convergència i Unió. No? Tot això es va produir a Catalunya amb una gran passivitat, entre altres coses, perquè gran part del propi moviment ecològic ja era, diguem-ne, dependent de les estructures de poder. No? En canvi, al País Valencià o a les Illes, amb la Constitució del GOP i en la mesura que el GOP va adoptant posicions d'ecologisme social, i aquest estiu ha iniciat una campanya molt profunda sobre el tema del turisme amb la incorporació de gent del moviment llibertari i d'altres corrents de pensament com els Verds, que és l'única opció que va aconseguir representació per ells mateixos sense en coalició de ningú a les Illes Balears, doncs configuren tot un magma que ha patit una crisi política en la mesura en què el projecte de crear una força política com els Verds va fracassar. Això no vol dir que en el cas del Parlament Valencià hi hagi diferents diputats ecologistes, a diferència del Parlament de Catalunya, que no n'hi ha hagut, crec, cap ecologista actiu, o el de les Illes Balears, que no únicament han estat els Verds dins les institucions. Com sempre, el fenomen presència a les institucions com instruments de transformació social té la seva complexitat. Jo crec que aquí podríem estar discutint durant hores, no? Però sempre recordo com el Martínez Alía recordava com Fanelli, gràcies a la seva condició de diputat, es va poder pagar el ferrocarril per venir a estendre l'anarquisme a la península ibèrica, no? I això és una mica una contradicció que sempre ens acompanyarà. Si aquesta contradicció no ens acompanyés, segurament és que hauríem perdut l'esperit revolucionari o l'esperit de transformació social, no? El moviment ecològic és un moviment extremadament vivencial, és el vitalisme conscient, és un individualisme creatiu que reconnecta amb arrels perdudes del moviment llibertari, especialment amb la biofília que es va desenvolupar en els anys 30 a Catalunya, un moviment en el qual la veneració per la vida prenia un eix central. Aquesta espiritualitat que ha acompanyat el moviment ecologista, que també és un tema que a vegades pot grinyolar o debatre, converteix a la persona humana en el centre de l'acció. I, per tant, això també hauria de connectar amb altres objectius socials. Un objectiu social prioritari, per mi, és aconseguir la prohibició de la pobresa, la prohibició constitucional de la pobresa, de la mateixa manera que es va prohibir l'esclavitud, encara que encara existeixen formes de treball esclau i encara existeixen gent que esclavitza i gent que està esclavitzada, però moralment està mal vist, mentre que en els nostres països el ser pobre encara sembla que és el resultat d'una vida descarrilada, de l'infortuni, de l'ús de psicotròpics, etcètera, etcètera. No? Nosaltres hem de dir ben fermament, un país democràtic no pot tenir pobres, no se'ls pot negar cap ciutadà els drets bàsics per poder-se desenvolupar. El caràcter desordenat de la meva conferència també ve donat perquè vaig intentar aventurar-me de fer unes quantes diapositives i tal i qual, però em vaig quedar a mig camí. Em vaig quedar a mig camí perquè vaig pensar que un debat com el d'avui havia de ser més fresc, havia de plantejar més plantejaments. El moviment ecologista es va posicionar molt directament en contra del productivisme. A la seva declaració de Daimiel va rebutjar el capitalisme d'una manera conscient i el socialisme d'estat i d'una manera clara. I per tant, això era una antesala del que ara diem economia social i solidària, unes formes d'obtenir els recursos, de compartir, que no estan centrats en el treball. De la mateixa manera que en el passat vam considerar que el treball era un dret fonamental i ara el que pensem és que el dret fonamental és desenvolupar un projecte vital, no el dret al treball. El projecte vital pot implicar treball, però no necessàriament
treball assalariat, d'obrer, i jo crec que aquest sentit apunta que el moviment ecològic ja des de fa temps apuntava coses que haurien d'estar en l'agenda. I per estar en l'agenda caldria recuperar les coses més bàsiques. No hi ha política ecològica si no hi ha una visió metabòlica. A Barcelona no hi ha una visió metabòlica. No hi ha política ecològica si no hi ha un pla de descontaminació global. A Barcelona no hi ha un pla de descontaminació global. A Barcelona no hi ha un pla de residu mínim i de residu zero. Continuen les polítiques del passat, més enverdides, pintades amb quatre geranis, però això, i sense aquests elements difícilment podríem dir que hi ha una política ecològica. I això ha de fer que els ecologistes i els entrenin l'acció cultural i política i recuperin la trampera aquella que van mostrar en el seu moment a l'hora de dir hi ha respostes a la transformació social, hi ha respostes als reptes del nostre temps. Aquestes respostes són més democràcia, una democràcia ambiental, una democràcia que encara no existeix i que és del tot necessària. I amb això acabo la pincelada. Nosaltres necessitem que la Constitució d'aquest país i la de tots els països, el medi ambient sigui considerat un dret fonamental, que el medi ambient, la precaució, la prevenció, aquests criteris siguin incorporats com a drets constitucionals bàsics, no són drets de tercera generació, són drets fonamentals per poder desenvolupar un projecte vital. I aquesta és una vocació política que han de tenir els verds, una vocació política que no necessàriament ha de ser partidista, però que ha de recuperar tota aquesta empenta que hi havia. Quan ara repassava aquest llibre que he intentat traduir dues vegades i editar en català, però no s'ha aconseguit, que és L'ecologia i lluita de classes, del Josep Vicent Marquès, he trobat que encara és un llibre molt fresc en moltes coses, altres estan descontextualitzades, evidentment, però que segueix sent aquest batec vital que va fer arrencar el moviment ecologista i que sense aquest batec vital difícilment podrà ajudar a transformar la societat. Doncs gràcies, Jordi. I gràcies, Jaume. Ara li toca a Lluís. A veure, aquest d'aquí... Sí, no. No hi ha gaires. Bé, bona tarda. Moltes gràcies a la Fundació Salvador Seguí per la invitació. Penso que una jornada com aquesta és especialment oportuna. Potser fins i tot no sabíeu fins a quin punt és oportuna fer-les en aquestes dates que estem. Quan, llavors, esclar, fa molts mesos el Quico em va trucar i em va dir, diu, escolta, volem parlar de la transició dels anys 70 des d'una altra visió, no? Aquesta visió que normalment ha quedat per sota o ha quedat no tan explícita i que ha sigut, diguem, coneguda per tota la gent que ha participat, però que a la vegada ha quedat sempre soterrada sota el paraigües d'aquesta transició modèlica que hem sentit parlar sempre, que evidentment, i mai més ho han dit ara, veiem que de modèlica no en va tenir res. No? Fins i tot em plantejava això, o sigui, que potser aquestes jornades arriben a les portes d'una segona transició, és a dir, estem a les portes d'una segona transició, entenc jo. I això crec que és important, perquè també que em preguntava de què serveix aquestes jornades, no? De què serveix parlar d'una història de fa 40 anys? Ah, aquí tenim persones que ja, vaja, ens falta cabell, no?
I, per tant, la gent avui jove segurament no coneix o coneix poquíssim el que va ser aquests moviments de canvi. En el meu cas, diguem, l'objecció em va canviar la vida. O sigui, va ser un moment que en el qual jo tenia, diguem, ganes, no? O sigui, vaja, en el sentit de voler estar més, diguem, en alguna mena de transformació de la societat d'aquells finals dels 70, i no em convencia ni estar també en un partit polític. Ja ells, bueno, n'han parlat una mica de la situació en aquell moment de com estava el moviment polític. S'estava intentant fer una constitució, s'estava intentant generar nous drets a tots nivells, i vaja, precisament les jornades crec que abarquen o intenten abarcar la majoria de drets que s'han anat aconseguint o que es van aconseguir, almenys formalment, en aquells anys, no? De tota mena. I en el cas concret del que jo he viscut és el tema de l'exèrcit. Tots els joves estàvem, com deia abans el Quico, bueno, obligats a anar al servei militar, ens cridaven, i hi havia diferents exposicions. La gent, ningú li agradava, però un es declarava inútil, intentava que el declaressin inútil, l'altre intentava trobar la manera de fer alguna feina més lleugera. En el cas de les persones que estudiàvem a la universitat hi havia les milícies, però a mi em vaig trobar que allò no volia assumir, no. D'entrada m'hi rebutjava. Primer, també vull explicar un antecedent que no és tampoc gaire conegut, però i que va ser sense massa relació directa amb el servei militar, però que per mi, estudiant aquests dies una mica aquests antecedents, no? Que tu em deies, bueno, explica la teva experiència, no? Em vas dir. Dius, doncs, què passava? Jo estava estudiant a l'Institut Menéndez y Pelayo, i en l'any 74, i des del 70, vaja, que jo havia començat en aquell moment amb el 70, cada matí formàvem files en el pati. Escoltàvem l'himne espanyol, pujaven la bandera i es resava una pregària a Sant Fernando Padrón de la Juventud Espanyola. Cada dia. Llavors, esclar, l'any 74 començava a haver-hi gent que ja es movia, no? Jo recordo firmar, doncs, per l'amnistia, la campanya Justícia i Pau. També la campanya pel Nobel de la Pau del Xirinacs. Llavors, no recordo, perquè no tinc papers, no he trobat res, però algú, bueno, vam començar a pensar, això no pot ser, i ens plantem. Bé, doncs em vam plantar. I va sortir bé. Va plegar el director. Directament, va plegar el director i es va deixar de formar files, es va deixar d'escoltar l'himne i veure aquella bandera que puja i que baixa, i aquell show que es muntava cada matí. Jo recordo que això va generar en mi almenys una sensació de que es poden fer coses. I bé, doncs, evidentment, no era una cosa obligatòria en tots els instituts, però en el nostre ho era. Evidentment, el director era un feixista convençut, no? Aleshores, això va generar una acció de dir, bueno, doncs ens ho prenem i ja està, i tirem endavant. I s'ha acabat, s'ha acabat. Esclar, anys després, quan em criden al servei militar al finals del 77, coincideix amb un moment molt precís de la història de l'objecció, que és que havien hagut les eleccions del juny del 77, que és eleccions que gairebé tothom estava legalitzat, menys Esquerra Republicana. Els comunistes havien estat, el Partit Comunista havia estat legalitzat a la Setmana Santa famosa del 77. Aquelles eleccions generen una primera amnistia, i els objectors que en aquell moment estaven empresonats a Figueres, un grup que ja no era dels primers, el grup de Can Serra, doncs, no sé si va ser primers d'octubre, doncs surten de la presó.
I a mi em criden a tallar al districte de Sarrià-Sant Gervasi i li dic a la funcionària, jo no hi aniré a la mili. I em diu, ah, d'acord, m'ho apunto, ja te'n pots anar a casa. Dic, ah, bé. Alguna cosa havia passat, jo encara no sabia res, però resulta que en aquell interval el vicepresident del govern, que era el general Gutiérrez Mellado, havia trobat la fórmula, molt l'estil espanyol, com estem veient aquests dies, de crear una ordre interna per la qual quedàvem amb incorporació ajornada, tots els que ens declaràvem objectors. Incorporació ajornada que encara dura, és a dir, de 40 anys després encara no m'han tornat a cridar. No? És a dir, el fet és que en aquell moment l'Estat se n'adona que allò té força, que hi ha gent que no vol anar al servei militar, que té molt mala fama a l'exèrcit, perquè és un exèrcit franquista encara, i procura que la cosa passi el mínim possible en problemes, el mínim conflicte possible. Això, de tota manera, no passa tot arreu. És a dir, com sabeu precisament vosaltres dos, hi ha moltes regions que el capità general diu no, jo aquest senyor no penso pas fer-li cas i el fico els objectors a la presó. Aleshores, entrem en una fase que és la fase de treure gent de la presó, de fer mobilitzacions, i aquí és on jo aprenc a fer acció al carrer. És així, és la manera que diguem que veiem com ja d'alguna manera teníem en els altres països d'Europa, que també hi havia hagut ja exemples d'aquesta lluita. Què passa? En aquest moment jo estic estudiant, segueixo participant o començo participant al Casal de la Pau, però arriba un moment en què se genera ja un grup de gent que ens comencem a, diguem, a motivar per donar un pas endavant. I el pas endavant consisteix en posar-nos a viure junts en un pis de Barcelona, el Carmel, i generem llavors molta més possibilitat d'activar. Però clar, això en el meu cas va voler dir que en comptes d'anar-me'n a una caserna, vam anar en un espai, en un pis, en el Casal de la Pau, i abandono tota la meva vida anterior que estava portant fins llavors d'estudiant. Tant és així que la meva feina en aquell moment va ser treballar amb paralítics cerebrals. En aquell moment els objectors, molts dels objectors, tenien com a plantejament públic el dir que estaven disposats a oferir un servei a la societat per no semblar que eren unes persones porugues o unes persones que no tenien únicament, no tenien ganes d'anar a la mili. Aquell plantejament després va ser motiu d'un gran debat dintre el moviment i que genera després el moviment de l'objecció o de la insubmissió, per una banda, i de la gent que després doncs, segueix fent el servei civil, tal com més tard, molt més tard ja, als anys 80, mitjans dels 80, imposarà la llei que s'envia amb un govern socialista de Felipe González. Però bé, estem en l'any aquest, el 78, llavors, jo m'incorporo, això ja és el 79, en l'any 79, i el creixement del moviment és molt important. Hi ha grups a València, Sevilla, Màlaga, Bilbao, a Valladolid, a Burgos, a Santiago, o sigui, és molt extens. El moviment de manera completament espontània s'organitza de manera assembleària, és a dir, ningú té NIF, ningú té una associació, ningú té un comitè central, ningú té un president. O sigui, la gent activa debat, s'arriben a acords amb el màxim consens possible i si no s'arriben a acords, doncs bé, no passa res. En definitiva, la unitat es genera sobretot en l'acció de tenir enfront un poder important com és l'obligació de la mili i l'exèrcit, la gent que està represaliada en algunes zones per això i per tant això també genera en el fons una unitat d'acció molt generalitzada. Val? Aquest pas de la gent també és important reflectir un moment que a mi em sembla rellevant, que és l'estiu del 79, l'agost del 79, on el moviment fa una declaració pública dels seus principis. I en allà es proclama clarament que estem contra la conscripció, que és una paraula que fins llavors
no s'havia fet servir, però és la paraula que significa l'obligatorietat de qualsevol persona a ser assumida per l'exèrcit. Això implica que passa a ser fonamental la lluita antimilitarista. I a la vegada, des del punt de vista d'acció, també es consolida l'acció no violenta. I acció no violenta, aquí potser molts no sabeu, diguem, el que hi ha darrere de tota aquesta expressió, perquè va ser llargament debatut durant aquells anys, que vol dir fins a quin punt t'has d'enfrontar tornant-te d'alguna manera en el que t'agradeix, o has de tenir una actitud de resistència passiva. Aquí el punt més clar, per ser breu també, és que tothom va assumir que no tenia cap utilitat plantejar la lluita en termes de violència. No tenia cap utilitat. Era totalment contraproduent. Independentment de que el que creiés fermament des de les seves conviccions en la no violència, de l'altre o d'altres persones que creien que era una manera útil, però no com a principi. En aquí, evidentment, doncs, com sabeu, hi havia pel mig, doncs, esclar, tota la lluita armada d'ETA, que en aquell moment era molt, molt gran, hi havia moviments internacionals que feien atemptats, hi havia manifestacions també aquí amb violència, hi havia violència feixista, en la transició hi va haver atemptats, hi va haver morts al carrer, els fets de Vitòria, els atemptats dels advocats laboralistes, de Totxa, etc. Però des del punt de vista del moviment sempre es va tenir molt clar que s'havia de plantejar la lluita en termes no violents. Bé, i amb això, diguem, vaja, podria avançar una mica. Jo, en tot cas, si voleu, ho deixarem pel debat. Jo he plantejat aquest... No he fet, diguem, com tu, de fer la història així per no allargar-me, però sí que m'he semblat fer-me el meu propi pluja de conceptes o pluja de paraules clau sobre les quals estàvem sempre basculant. És a dir, des de la complexitat que implica totes aquestes paraules, doncs ens movíem aquí. O sigui, antiautoritarisme, solidaritat, acció directa, alternativa, desobediència, antisistema, compromís, antipatriarcat, insubmissió, objecció. I joventut. Exacte. Tots teníem entre 20 i 25 anys en aquella època. Per tant, llavors, aquí també un tema important que ve molt, molt clar a partir precisament del 79 i ja des d'abans, és el que el moviment d'objecció està format per homes i per dones. Això, a primera vista, s'havia d'explicar perquè dius, bueno, però els objectors sou els que esteu obligats a anar a la mili. No, el moviment d'objecció es formava per homes i per dones perquè els valors que estaven darrere de tota la forma en la qual s'expressa l'exèrcit, en la qual actua aquest exèrcit dels anys 70 i la cultura clarament postfranquista que hi ha en aquell moment, fa que les paraules com antipatriarcat siguin molt vinculades a la lluita antimilitarista. La relació entre homes i dones també en aquell moment es planteja dintre del moviment com una qüestió molt important, perquè dintre del moviment, evidentment, hi havia situacions de masclisme. I això genera també un pas que fan alguns grups després, i no vull allargar-me molt, però que és anar més enllà de la simple acció política antimilitar o de la simple acció personal d'objecció de consciència, que és el passar a fer opcions de transformació de la pròpia vida sencera. Què vol dir això? Que hi ha grups que en alguns casos formen comunitats urbanes i en els altres formen comunitats rurals. El cas més destacat, perquè té continuïtat des de ja fa 47 anys, en aquest moment, és el cas de la Cave. La Cave és un poble
a Navarra, que s'ocupa el 21 de març del 80, si fixeu-vos, no? Estem en aquells anys, a partir d'una colla de gent que ve del Casal de la Pau de Bilbao, de Becaren Etxea, i fan una opció completa. És a dir, diuen, no, nosaltres, a més d'estar contra el sistema, no en tenim prou amb estar lluitant al carrer, sinó que també volem fer una transformació radical. I això aprofitem un escenari, que és l'escenari del despoblament dels pobles, és a dir, un lloc, diguem, que està buit, no? O que ens permet crear aquesta nova alternativa. I a partir d'aquí no solament es lluita contra el servei militar, es lluita, evidentment, en tota la lluita clarament vinculada a l'ecologisme, clarament vinculada als moviments, diguem, antimilitaristes i pacifistes d'aquell moment. Perquè, clar, jo també ara estava pensant en el moment que l'objecció creix, també creix el moviment contra l'OTAN. És a dir, hi ha un moment en aquí que diguem, l'Estat veu que ja té consolidada una Constitució, que té consolidat un sistema i s'aprofita un període curtíssim d'un president que es deia Calvo Sotelo, i l'any 81 s'entra l'OTAN així, com aquella reforma a la Constitució que la van fer un dia d'agost, doncs pràcticament també allò va anar molt, molt ràpid, no? I després, evidentment, es va haver-hi tota una lluita contra l'OTAN, que també fa eixamplar el moviment d'objecció. Evidentment, què passa? I ja vaig cap al final. El moviment d'objecció que havia nascut d'una persona, que la tenim aquí, que hi ha el Pepe Begunza, que el veig allà, l'any 71, acaba sent totalment massiu. És a dir, la gent a Catalunya, jo me'n recordo que et deia, però tu què fas? Doncs jo faré objecció. I el que anava a la mili, al servei militar, dient, però tu vas a la mili? Tu, per què vas a la mili? Si ja gairebé... O sigui, ja gairebé no. A Catalunya ja era molta més gent la que feia objecció que la que anava a la mili. Per tant, és una història d'èxit respecte al servei militar. És una història clarament d'èxit perquè vam acabar amb l'abolició del servei militar. No hem acabat, lògicament, amb el militarisme, ni hem acabat amb l'OTAN, ni hem acabat amb tantes altres coses que avui mateix tenim a sobre. I bé, jo, per acabar, volia precisament llegir un text que fa pocs dies vaig trobar precisament del PP Begunza, et citaré. Diu... Mireu, nosaltres, durant els 30 anys de la lluita de la insubmissió, vam comprendre l'extraordinària força de la desobediència civil no violenta. I és això que hem d'explicar a la gent. La desobediència civil s'ha d'explicar bé. No va contra la llei. Al contrari, és reforçar la llei, fer-la més justa, fer-la millor. I aquell qui està disposat a anar a la presó per millorar la llei, home, és una persona que té una estima per la llei extraordinària. Això hem d'explicar. La nostra acció és positiva, és millorar la llei. Si no fos per la desobediència civil, encara seríem a les cavernes. Tant que algú del govern de Madrid encara hi és. D'aquí ve la importància d'aquests dies. Això... té 48 hores, o sigui, s'ha publicat fa 2 dies. Per tant, vull dir, penso que el lligam entre el que estem explicant de fa 40 anys i avui és extraordinàriament alliçonador i és, jo crec, molt motivador per seguir endavant amb el que tenim diumenge. Molt bé. Gràcies, Lluís. Ara... Jordi. Sí, bona nit. Primer de tot, també agrair naturalment a la Fundació haver-me convidat. Jo crec que complementaré força coses que ha dit el Lluís, a la mesura que també vam viure plegats doncs, bona part d'aquesta història que ell ens ha explicat. Jo us puc explicar algunes coses entorn del període que va del 1978 fins al 1990-91, és a dir, fins a la Primera Guerra del Golf.
que és el període en què personalment estic ficat en el moviment pacifista i antimilitarista i objecció de consciència. Ell ha explicat algunes coses de context, no m'hi estendré, però potser recordar, no? l'any 78, l'any de la tema de l'aprovació de la Constitució espanyola, el 77 hi ha hagut els pactes de la Moncloa, la lluita armada doncs, d'ETA al País Basc doncs, està a la seva màxima activitat, amb totes les lluites, sobretot obreres, doncs, comencen a anar perdent intensitat i extensió i radicalitat, i als anys 80 comencem a viure una situació d'allò que en aquell moment s'anomenarà el desencanto, el desencís doncs, per aquesta transició, doncs, que en definitiva una mica és allò de los mismos perros con distintos collares. No? En aquest context, en què hi ha un altre element central, penso jo, de context, i és que l'exèrcit és tabú, l'exèrcit és intocable. L'exèrcit l'any 78 doncs, és allò contra el qual, evidentment, no t'hi pots ficar. És el pilar, el baluart doncs, del franquisme i del tardofranquisme. I és precisament el pilar contra el qual doncs, l'objecció de consciència i l'antimilitarisme s'hi fica i es fica. No? Jo personalment començo l'any 76, doncs, conec per la premsa doncs, que hi ha uns objectors que estan a Can del Barri de Can Serra, a l'Hospitalet, que estan fent un servei civil i que no volen anar al servei militar. A partir d'aquí doncs, se m'obren doncs, moltes finestres no?, al cap i dic, ostres, jo tampoc vull fer la mili. Uns companys els anem a visitar, però arribem l'endemà que ja els han detingut, l'any 76, el mes de febrer, i a partir d'aquell moment doncs, comencem a conèixer, som gent que vivim per aquí, per Sant Andreu, per la Sagrera, comencem a conèixer doncs, altres persones que estan tenen edats similars, doncs, 18, 19 anys, estan 16, estan vinculades, estan interessades pel tema de l'objecció de consciència, i coneixem un espai que jo crec que serà i serà un referent no?, que s'ha esmentat aquí abans no?, i que jo crec que ens dona la importància d'espais, d'espais compartits, que és el Casal de la Pau. El Casal de la Pau, que primer estarà a Bruc 26, com s'ha recordat, que després doncs, es canvia al carrer Cervantes, número 2, i que sempre serà doncs, un lloc doncs, de trobada de moviments socials i que, a més, comparteixen espai grups diferents. És a dir, com s'ha recordat abans, que ha recordat el Quico, doncs el Casal de la Pau del carrer Bruc compartíem espai doncs, el Comitè Antinuclear de Catalunya, doncs, els amics de l'Arca, que eren seguidors de l'Anza del Basto, que era un seguidor, un deixeble de Gandhi, el Col·lectiu d'Acció No Violenta dels Països Catalans, el Comitè de Llibertat d'Objectors, que en dèiem el Colló, i un grup que creem aquest nucli de persones doncs, que estem a l'entorn dels barris de Sant Andreu i la Sagrera i que ens preocupa l'objecció de consciència i alguns dels quals doncs, ens volem declarar objectors doncs, quan ens toqui al cap d'un parell d'anys, creem un grup a l'any 78 que es diu GAMBA, que és el grup d'acció directa no violenta anti-OTAN. Llavors, potser una cosa sobre el nom, no? Perquè aquí hem parlat de no violència i diguem, hi ha una gent que creem un grup que es diu Acció No Violenta, però suposo que en el moment ens sentim, home, Acció No Violenta, però ens sembla poc radical. No? Llavors li volem posar, també perquè alguns de nosaltres tenim doncs, arrels llibertàries, l'acció directa, acció directa, però no violenta. I comencem a treballar un tema que en aquell moment doncs, pràcticament ningú treballa, ningú s'hi fica. És a dir, és cert que l'any 78 i 79 es comença a parlar que a la mesura que som una democràcia occidental doncs ens hem de ficar dintre la Unió Europea i dintre l'OTAN. Però l'any 78-79, doncs, com ha explicat bé el Lluís, això fins al 81 que el Bosotelo doncs, no s'oficialitza. Bé, doncs nosaltres creem un grup que es diu Grup d'Acció Directa No Violenta Anti-OTAN i que es marca com objectius tres objectius. No, que no són poca cosa. No? El primer, que és evitar l'entrada a l'estat espanyol a l'OTAN. El segon, que és fer fora les bases militars nord-americanes de l'estat espanyol. I el tercer, que és, aprofitant tot això, obrir un debat popular, que diem un debat popular sobre la defensa. És a dir, una mica, jo ara reflexionant-hi una mica abans, quan venia cap aquí en el metro, pensava, mira, doncs, sense ser-ne conscients, perquè crec que la gent que van fer això en aquests moments, quan tenien 18 anys, no eren conscients, estaven barrejant, diguem-ne, objectius molt difícilment assolibles, però concrets,
amb un objectiu que estava en el fons de tot això, deien, sí, sí, estem en contra de l'OTAN, naturalment contra el pacte de Varsovia, contra les bases, però tot això ho utilitzarem perquè, en definitiva, el que som és antimilitaristes i estem en contra de l'exèrcit i els exèrcits. I ara, en aquests moments, l'any 78, que és un tema doncs, tabú, doncs, utilitzarem el debat que volem obrir sobre que no hem d'entrar a l'OTAN i que hem de fer fora les bases yanquis per parlar del que realment ens preocupa, que és el militarisme, i per donar-li, per començar a parlar de la necessària abolició de l'exèrcit espanyol i de tots els exèrcits. I a partir d'aquí, doncs, aquest grup, el GAMBA, que és un grup activista doncs, que mai en formaran part més de 15 o 20 persones, que en bona part, doncs, a partir de l'any 80 fins al 83-84, doncs, fa el seu nucli dur, diguem-ne, fa això que comentava abans el Lluís, de constituir-se alhora en una comunitat de vida, és a dir, un grup de persones que se'n van a viure juntes doncs, aquí molt a prop, al carrer Virgili 97. Bé, doncs aquest grup comença a fer tota una campanya per evitar l'entrada a l'OTAN i fa coses com ara aquesta, que és un dossier que vam editar l'any 79, que diu què és l'OTAN o històries per no dormir. L'any 80, abans ha sortit aquí una diapositiva sobre el final de la marxa antinuclear que va fer el CANC doncs, el mes d'agost, a principis d'agost de l'any 80. Doncs bé, acaba la marxa antinuclear a Ascó el 10 d'agost doncs, de l'any 80, muntada pel CANC, i l'11 d'agost, el mateix 10 d'agost, perdó, comencem a Ascó també la marxa anti-OTAN, doncs, que durant 15 o 20 dies ens portarà d'Ascó a Figueres, passant d'una banda per les instal·lacions militars doncs, que tenen en conveni doncs, l'estat espanyol amb l'exèrcit nord-americà, però passant també per altres llocs, com ara Subirats, no? Doncs, aquí a l'Urdal, en què l'exèrcit espanyol planteja construir doncs, una caserna militar i, per tant, expropiar tota una sèrie de terrenys agrícoles, com nosaltres coneixíem el precedent de l'Arzac, l'Occitània, doncs el midi francès, amb una gran lluita camperola per evitar doncs, l'ús doncs, militar doncs, de terrenys agrícoles, que alhora ens entronca amb el moviment ecologista, no? Perquè aquesta també jo crec que és una altra característica, doncs, aquest grup, GAMBA, que és un grup molt petit, molt activista, que fa també una altra cosa que és, i té a veure amb el que ara comentaré, fa una revista que comença el novembre de l'any 79, que és aquesta, aquest és el número 0, la portada diu La Puça i el General. La Puça i el General, se suposa que l'antimilitarisme és La Puça, el General, doncs no cal dir doncs, tots els generals que eren. I bé, en aquest número 0, doncs, perquè us feu una idea de per on anava doncs, l'antimilitarisme incipient, naixent en aquell moment, els articles que publica és un que es diu Autoritarisme i militarisme, un altre que es diu Expropiacions militars, no gràcies, un altre que es diu sobre OTAN i bases militars, les contradiccions de l'esquerra, on aquí ja detectem les febleses doncs, del PSUC doncs, a l'època sobre el tema bases nord-americanes caldament i fins i tot sobre l'OTAN, un altre on recollim una acció contra la trilateral doncs, que havia fet aquest mateix grup d'acció directa no violenta anti-OTAN, un altre que és centrals nuclears i proliferació nuclear, lligant al que comentava abans en Jaume, un altre que era una caravana contra els blocs militars, comerç d'armament, armes cap a Argentina, una sèrie de principis, una plataforma de convergència teòrica entre l'ecologisme i l'antimilitarisme, i això ho publiquem el mes de novembre del 79, i acabem amb una contraportada on utilitzem una frase, jo diria, de la tardor italiana del 77, que és la fantasia destruirà el poder i una riallada ho sepultarà. Que, si no recordo malament, són les pintades que apareixen a Bolonya en tot el moviment d'autonomia obrera de l'any 77. Doncs bé, en aquesta revista que perdurarà, arribarà al seu número com a mínim 58, amb aquest altre format, que és quan comença la insubmissió de debò, és a dir, el febrer de l'any 89, diu, si acabaron les paraules, insubmission, diguem, la revista La Puça i el General, al cap d'uns anys, no, al cap potser d'un parell d'anys màxim, decidim fer a nivell d'estat espanyol per viabilitat econòmica i, per tant, en bona part es fa en castellà, però mantenint sempre alguns articles en català o fins i tot en basc i en gallec, doncs bé, doncs hi ha tot un període, hi ha tot, diguem, uns 60 números d'una revista que primer és mensual, que després és cada dos mesos, etc., on
surten tots els temes vinculats a l'objecció de consciència, a l'antimilitarisme, a tota una sèrie de campanyes que es despleguen a l'entorn d'aquestes temàtiques, que serà l'objecció fiscal, contra la joguina bèl·lica, contra el sexisme, contra el dia de les forces armades, que es va repetint des de l'any 81, tema accions contra el dia de l'exèrcit. Tot això es va difonent a través de mitjans com ara la Policia General, però també em feia molta gràcia mirar-ho ara, veure com l'any 80, en què surt Ona Lliure, la primera ràdio lliure a l'estat espanyol, que surt a Barcelona, aquí ja s'explica que ha sortit Ona Lliure. És a dir, d'alguna manera és un col·lectiu, el Gamba, i és l'entorn d'un entorn del Casal de la Pau i d'un moviment antimilitarista que no solament es preocupa dels temes de l'objecció de consciència o de l'OTAN o de la lluita contra els exèrcits, sinó que bastant en vinculació amb les altres lluites que podien dir de l'esquerra radical de l'època. A partir de llavors, la gent que componem el Gamba, les persones que som objectores de consciència estem, com ha explicat abans el Lluís, en una situació de mentrestant, és a dir, se'ns posa en incorporació a jornada, per tant, estem, sine die, pendents que surti una llei d'objecció de consciència i, mentrestant, ho aprofitem per començar a difondre l'antimilitarisme a través d'una campanya en contra de l'OTAN i les bases militars. Una campanya que, de moment, fem pràcticament en solitari fins que l'any 81, quan Calvo Sotelo ens fica dintre l'OTAN, és quan comencen a sorgir comissions i comitès anti-OTAN a diferents poblacions i barris de Catalunya, de l'estat espanyol, i a partir del moment en què Felipe González, el 83, crec, o als finals del 82, vista la pressió popular, es compromet a fer un referèndum sobre el manteniment de la permanència de l'estat espanyol a l'OTAN, aleshores el que havia estat fruit de quatre il·luminats, per dir-ho així, comença a agafar un cos molt important i el moviment anti-OTAN jo diria que es converteix en un dels moviments socials més importants els primers 5 anys, 6 anys dels anys 80, on participen des de l'esquerra socialista, del Partit Socialista, fins al moviment llibertari i anarcosindicalista. A partir d'aquí, tot un gran vessant, i on grups com el Gamba, que en aquell moment, a partir del 81, ja no es diu Grup d'Acció Directa No Violenta Anti-OTAN, sinó que ha canviat el nom per Grup Antimilitarista de Barcelona, mantenint més o menys el mateix terme, Gamba, en forma part, com i a vegades conflictivament amb aquests partits d'extrema esquerra, intentant aportar la visió més antimilitarista, més contra els exèrcits, darrere la campanya contra l'OTAN. Tot això propicia, evidentment, tota una sèrie de mobilitzacions i molts i voltes a vosaltres segur que recordareu i vau participar, però alhora també això es va complementant amb les vicissituds que va tenint lloc entorn del tema del servei militar i de l'objecció de consciència. És a dir, l'UCD crec que intenta fa un projecte de llei d'objecció de consciència l'any 81, aquells anys també, tot i que hi hagi, com comentava el Lluís, la incorporació a jornada, de tant en tant van detenint objectors de consciència que a vegades els acusen o ens acusen d'injúries a l'exèrcit i són empresonats, i a partir d'aquí, per tant, hi ha tota una sèrie d'anys en què, tot i que estem esperant la llei d'objecció de consciència, d'una banda, cada cop van sumant-se més persones joves que diuen que no faran la mili i que s'han declarat objectors de consciència, i alhora també es van fent tot d'encadenades, encartellades, marxes, per demanar la llibertat d'objectors detinguts en les campanyes de l'època. Això agafa una acceleració a partir del 84, quan el PSOE, tal com tu recordaves, fa la llei d'objecció de consciència. I a partir d'aquí es planteja quina resposta donarem a aquesta llei d'objecció de consciència, que, si no recordo malament, fa que, si tu ets objector, estiguis obligat a fer el que en diuen una prestació social substitutòria de 6 mesos més, que el servei militar, si no recordo malament, on els motius, tu has d'al·legar els motius pels quals no vols anar a fer el servei militar, i aquests només poden ser, si no recordo malament, religiosos, ètics o filosòfics. Per aquí hi ha hagut
un sector molt ampli d'objectors, entre els quals hi ha la gent del Gamba i molts altres, en què estem defensant una objecció no solament per motius ètics i filosòfics, si es vol que també, sinó també per motius polítics, per una voluntat de transformació social, de supressió del militarisme i dels exèrcits. I, per tant, la nostra estratègia, l'estratègia majoritària que s'adopta a partir de l'any 85, quan es presumeix que ens començaran a cridar per fer la prestació social substitutòria, que nosaltres no volem fer, és fer el que anomenem la declaració col·lectiva. I què vol dir això? Vol dir, doncs, que l'any 85, perquè es fa una idea de la magnitud que ja ha agafat el moviment d'objecció, 15.000 persones fan o fem una declaració col·lectiva, és a dir, idèntica, és a dir, hi ha 15.000 instàncies, per dir-ho així, presentades a la Comissió Nacional d'Objecció de Consciència, en què diem: nosaltres estem en contra d'aquesta llei, nosaltres no farem la prestació social substitutòria, nosaltres no teniu per què saber quins són els nostres motius per no voler anar a la mili. Amb la idea que són 15.000 en blocs, no s'atreviran, o sigui, o tots o cap, perquè tindran la mateixa informació dels uns als altres, perquè la nostra por és que intentin discriminar i a tu si t'accepto, a tu no t'accepto, etc. Bé, jo crec que tot això i totes les mobilitzacions que giren entorn del moviment d'objecció de consciència de mitjans dels 80 i del moviment antiòtan, el que fa és que el PSOE, tot i que ha aprovat la llei, diu: bé, ara he de fer el reglament, i s'ho pren en calma, i això va permetent una cosa que jo crec que serà decisiva quan comenci la insubmissió al febrer de l'any 89, i és que hi ha desenes de milers d'objectors acumulats, molts més que no, fins i tot places que ells han començat a preparar per fer la que diuen la prestació social substitutòria, i que hi ha un moviment, doncs, molt greixat. Hi ha un moviment, doncs, amb molta gent, doncs, que ha fet molta acció al carrer, que té un suport social considerable, i per tant es trobaran, doncs, al febrer del 89, que quan comenci la insubmissió, quan quatre persones, doncs, a Barcelona i després altres a l'estat espanyol comencin a ser detingudes, això es converteixi en una bola de neu que faci imparable l'abolició del servei militar. Jo crec que aquí també és interessant afegir un altre factor, penso, important, i és que aquest Gamba, aquest grup antimilitarista de Barcelona l'any 81, doncs, que està fent la puça del general, comença també a analitzar què està passant a l'objecció de consciència als països d'Europa. I se n'adona, doncs, que la majoria de llocs l'objecció de consciència no deixa ser una excepció a la norma i que està integrada. És a dir, d'acord, doncs, hi ha uns quants milers de persones que no van a la mili, però la mili segueix existint. I, per tant, el que planteja l'any 84 el Gamba és dir: escolta, a més de la lluita contra l'objecció de consciència, per l'objecció de consciència, hauríem de fer una lluita contra la mili. És a dir, hauríem d'ampliar el front i no fer només que fossin els subjectors de consciència i reclamar el dret a no anar a la mili, sinó que no hi hagués mili per ningú. I aleshores això ho proposem al moviment d'objecció de consciència, això ho proposem, doncs, a l'extrema esquerra o l'esquerra radical de l'època, moviment comunista, Lliga Comunista Revolucionària, Nacionalistes d'Esquerra, CNT, i creem junts un artefacte que complementarà el MOC, que serà el Milicaca. El Milicaca és la coordinadora antimili, doncs, que inicialment, doncs, constitueixen aquestes organitzacions polítiques, més el moviment d'objecció de consciència, més el Gamba. I llavors es comencen a crear comitès Milicaca a molts barris de Barcelona, a moltes ciutats catalanes i a l'estat espanyol. I comencen a haver-hi les primeres manifestacions, no ja contra per la llibertat dels objectors detinguts, que també n'hi ha, sinó les primeres manifestacions per l'abolició del servei militar. I això ens permet entrar directament en contacte, doncs, amb el moviment, diguem, estudiantil, doncs, que comença a sumar-se a aquestes manifestacions, de tal manera que ens trobem en manifestacions a Barcelona de 3 o 4.000 joves cridant per l'abolició del servei militar. Això després tindrà les seves derivades, fins i tot en la creació d'una altra pota, no?, de tota aquesta estratègia, que és dir: escolta, anem també, encara que siguem antimilitaristes, encara que, o precisament perquè ho som, precisament perquè volem l'abolició del servei militar, anem a també intentar treballar dintre les casernes, anem a intentar denunciar els suïcidis, els maltractes, les tortures a vegades que hi ha, que tenen els joves, que, mira, no són com nosaltres, i al final, pel que sigui, van al servei militar. Llavors creem una altra cosa a finals dels anys 80, que és IDS, que és Informació per a la Defensa dels Soldats, que comença, per exemple, doncs, anem, doncs, quan surten els autocars a la plaça Espanya per anar cap a Jaca, doncs anem allà i repartim octavetes, on diuen: escolta, si tu tens problemes de la mili, doncs informa't a l'IDS. Bé, això tindrà una importància al final de la història que jo us explico, que està associada també a la meva història, que és la Primera Guerra del Golf.
en què hi ha un parell de desertors, no, d'una de les corbetes o fragates que envien allà, que no volen anar, doncs, a la guerra, doncs, a l'Iraq, i que, diguem, són defensats per l'IDS. Per tant, jo crec que durant tot aquest període, no, dels 80 fins a principis del 90, després la servei militar, ja sabeu que formalment s'acabarà, doncs, crec que el 2001, però a la pràctica, a mitjans dels anys 90, ja està, diguem-ne, desactivat. Doncs en tot aquest període se's van encavalcant entre ells, una banda, doncs, la lluita contra l'OTAN, que acabarà, doncs, amb el referèndum del 12 de març de l'any 86, en tota la lluita d'objecció de consciència, que, com comentava Lluís, doncs, comença amb PPB UZ l'any 71, però que a poc, doncs, va acumulant, doncs, més forces, i amb diferents lluites que van sorgint paral·leles a aquestes, l'objecció fiscal, les zones antimilitaristes, la lluita contra els camps militars, la lluita per una educació per la pau, etc. Ja per acabar, potser jo venia pensant quines conclusions, quines reflexions puc extreure jo, doncs, d'aquest període, no? Així molt, molt bàsiques, no? Doncs jo en trobava així ràpidament 5 o 6. Una és dir, escolta, doncs, com recordaves tu, Lluís, no vam aconseguir, evitar l'entrada a l'OTAN, no vam poder sortir de l'OTAN, és cert, però també m'agradaria recordar que a Catalunya, al País Basc, a la Rioja i a les Canàries va guanyar el no, i que per tant, bé, potser, doncs, ara en el nostre cas, no, segons el que passi, doncs, en els propers mesos, doncs, potser haurem de recordar el govern català, que tenim una república independent, que aquí hi ha un compromís, és que el 12 de març del 86 la majoria de la població de Catalunya va votar contra l'OTAN, va votar per estar fora de l'OTAN. Per tant, potser fins i tot al final podríem aconseguir allò que el 86 no va poder ser. La segona és, efectivament, que vam acabar amb el servei militar, vam acabar el servei militar obligatori, cosa que jo crec que tots els que estaven en aquests moments a l'època no ens havíem imaginat mai, també tot s'ha de dir, no? La tercera és que el tercer objectiu que hi havia d'utilitzar tot això per estendre la crítica a l'exèrcit, no? per plantejar, doncs, que els exèrcits realment no ens defensen, sinó que més aviat estan per atacar-nos, no? I que per tant, si ens hem de defensar és de problemes socials, i si cal una defensa, toca ser des de la no violència, des d'altres formes que no passin pels exèrcits. Jo crec que això, doncs, durant els anys 80 va aconseguir sedimentar-se, també és part del combustible, no és la paraula que més m'agradi, però el combustible que va servir per fer tota la campanya anti-OTAN, doncs, a casa nostra, entre altres llocs, i tot això encara perviu, perquè el moviment, doncs, per la pau i antimilitarista, des que va acabar el servei militar, potser lògicament, doncs, va tenir una davallada, perquè no hi havia un problema, diguem, amb un component personal tan fort, però el moviment per la pau a Catalunya segueix ben viu i està fent campanyes contra el comerç d'armes, campanyes contra la presència de l'exèrcit al Saló de la Infància, etc. Per tant, això no s'ha apagat, no ha desaparegut pas. No? I tres conclusions més. Jo crec que el moviment, diguem-ne, el moviment pacifista i antimilitarista, per anomenar-lo així en genèric, sense entrar en distincions entre una cosa i l'altra, que a la seva època les hi havia, no? per part d'alguns, va servir també per introduir tota una sèrie, tot el que en diríem un nou repertori d'acció col·lectiva. És a dir, es van començar a fer moltes formes d'acció al carrer i moltes formes de lluita que després han estat apropiades, afortunadament, per molts altres moviments. De la mateixa manera, doncs, que algunes de les formes de lluita que vam utilitzar, doncs, als anys 80, en l'objecció de consciència, doncs, a la lluita contra l'OTAN, etc., tots venien d'anteriors. Però aquests dies, a les 10 de la nit, molta gent estem fent cassolades. Bé, doncs, el Gamba van convocar una cassolada l'any 81, doncs, contra l'entrada a l'OTAN, que va tenir una certa repercussió per Barcelona i per altres llocs. Qui diu això diu, doncs, accions de teatre de carrer que es van introduir a l'època, a part dels ajunis, les vagues de fam, les encartellades, les encadenades, etc. Per tant, jo crec que va renovar el repertori d'acció col·lectiva i va servir d'inspiració als moviments socials o alguns moviments socials que vindrien després. És a dir, jo crec que, per exemple, el moviment d'ocupació, doncs, que comença a sorgir a mitjans dels 90, doncs, agafa part del repertori d'acció col·lectiva, doncs, el moviment d'insumissió i antimilitarista, etc. I no sé si anar més enllà, però jo diria que formes de lluita que estem vivint aquestes setmanes, doncs, a casa nostra, entorn de l'1 d'octubre, doncs, d'alguna manera també entronquen, també, com deia abans, amb el tema dels cassolades, trobem precedents, doncs, a la lluita antimilitarista dels anys 80.
I l'última reflexió, molt a la línia del que deia el Lluís, i amb això acabo, jo crec que per molta gent que vam viure que allò ens va transformar la vida, certament. Va ser una escola de vida, va ser una escola d'activisme, va ser una escola de coherència, de militància i de formació i política, i jo crec que la prova és que almenys, no, doncs, la meva experiència és que no paro de trobar-me gent, doncs, que van viure aquella època i que no se'n va anar a casa frustrada, com va passar, per desgràcia, a moltes altres lluites i moltes altres moviments, sinó que avui dia està en altres llocs fent coses, en el fons, amb els mateixos valors que comentava abans el Lluís. Gràcies. Bé, jo no sé si gairebé ens hem menjat el temps, però crec que ha arribat el moment que us toca parlar a vosaltres, tant sigui en forma d'intervencions com de preguntes. O sigui que queda... Em sembla que hi ha un micròfon que corre per aquí. Ja saps que si no fem pagar i per això va tan ràpid, no? No, jo només volia comentar una cosa. Bueno, o sigui, a nivell personal, jo no vaig ser objector... Em va tocar vestir-me de romà a 900 quilòmetres de casa, allà a Córdoba, que en deien Córdoba la Bravia, 3.000 tavernes i ninguna libreria. O sigui, era un destí remot, i a part de la meva experiència militar va ser una pèrdua de temps de la meva vida durant un any, que vaig ser segrestat per l'Estat. No vaig aprendre res, bueno, sí, a tirar tiros, però bueno... Però jo volia fer una consideració sobre l'abolició del servei militar. Jo crec que, a part i sense desmereixer ni un gram tota la tasca que es va fer des dels col·lectius antimilitars, d'objecció de consciència, etcètera, etcètera, jo crec que també això ve per un canvi de model del que són l'exèrcit modern. Vull dir, a cap país d'Europa existeixen exèrcits de lleva. Per què? Perquè l'operatiu militar està tan tecnificat i és tan complexa que un exèrcit no consisteix en un exèrcit napoleònic de tenir 300.000 tios amb un Mauser. Vull dir, això és absolutament obsolet. Llavors, la tecnificació de la tecnologia militar va comportar que l'Estat optés per un altre model. I aquest és el model que tenim ara. O sigui, saber que un senyor des d'una mesa de control de Wisconsin o de Utah o de Texas està bombardejant en drons a Afganistan, ens ha de fer pensar una miqueta en el tema del militarisme actual, no? Que el fet de que hagin desaparegut els blocs i la Guerra Freda no ha parat el militarisme. És al revés. Jo crec que és quan més s'està gastant diners en armar-se. Vull dir, i aquests dies hem llegit al diari que el nostre ínclito presidente ha anat als Estats Units a tancar una compra de 25 cazes, no sé què, que a més, segons he pogut llegir en altres informacions, són un trasto. O sigui, ens costaran una pasta que es detraurà de despesa social, de sanitat, d'infraestructures, d'educació, de dependència, perquè l'estament militar tingui joguines noves. Sobre això que tu dius de quina va ser l'autèntica raó, no?, per la qual es va abolir el servei militar obligatori, esclar, aquí podem fer no?, hipòtesis diferents, no?, i jo m'imagino que, com passa la majoria, la meva opinió, com passa la majoria de fenòmens d'aquest tipus, obeeixen a més una raó, no?, i per tant crec que és cert que hi ha part d'això, però no tanta com a vegades, al meu entendre, s'ha volgut fer veure. Ho dic pel següent, és a dir, l'estat espanyol va ser el tercer estat d'Europa en què va abolir el servei militar. Primer de tot va ser Holanda l'any 91, després va venir Bèlgica i després va venir l'estat espanyol. No, però França és una altra cosa. Sí, però no. Jo crec que per poc que ens adonem de les dinàmiques que té l'estat espanyol, veurem que normalment no és dels primers a fer aquesta mena de coses. Jo crec que si va ser dels primers, va ser precisament per la pressió que tenia del moviment d'objecció de consciència, perquè no oblidem que l'exèrcit, o el servei militar més ben dit, tenia, o sigui, tot el com tu dius, no vas aprendre res,
No, perquè ni possiblement tirar tiros, però després si t'hagués tocat, doncs, pocs tiros hauries tirat per l'aprenentatge. És a dir, la Bruneta no la componien els soldats a lleva. És a dir, les funcions que tenia el servei militar no era bàsicament militar, era una funció d'adoctrinament ideològic. I això ells ho van perdre. I els va costar perdre. Però quan van veure que la popularitat doncs, de l'exèrcit estava tan baixa que afectaria la mateixa estructura militar, van decidir posar un tallafocs i ser els primers a suprimir el servei militar. El cas de França, és cert que també es va suprimir, però França conserva doncs, que hi ha un dia, o sigui, tu has de jurar bandera a França, hi ha un dia que et mobilitzen. Aquí no es van atrevir ni a fer això, perquè sabien que si ells pretenien, si intentaven fer que juressin bandera, ni que fos un dia, s'haurien trobat amb el desastre més absolut. Per tant, estic d'acord que aquest és un factor, però el nucli professional de l'exèrcit ja hi era abans, ja el tenien, no comptaven amb els soldats de lleva més que per fer bulto. Si es va suprimir tan aviat, jo crec que va ser, potser ara ja s'hauria suprimit, però va ser gràcies a la insubmissió, és la meva opinió. Si em permeteu, ampliaré una mica. Se sent bé? Sí. Aquest tema de que si varen aconseguir o no l'abolició del servei militar va ser un tema discutit i com sempre em deien això, doncs jo al final ja no ho deia. No? Però un dia vaig llegir unes declaracions del cap de l'Alto Estado Mayor un any després de que s'acabés el servei militar que deia que van haver de suprimir el servei militar perquè tenien por de que no hi anés ningú. I això haguera sigut la pèrdua de tota legitimitat de l'exèrcit. A partir d'aquell dia jo ja vaig tornar a dir-lo. És veritat que tenien previst suprimir-lo al 2012. Això ho deien, després sabia el que eren fet. I no els va quedar més remei que improvisar el 2001-2002 d'una manera absolutament caòtica. A més, fruit del moviment antimilitarista, la gent no volia anar a la mili ni cobrant, amb la qual van passar uns anys pel militar molt difícil. Després, a poc, tenen moltes peles, tenen bons assessors, bons publicistes, van inventar lo de les campanyes humanitàries, tot això, i van anar agafant prestigi. Però aquest mèrit el tenim i penso que l'hem de reivindicar. Però tornem ara. Ja sabeu que a Noruega s'ha tornat a fer el servei militar obligatori. I clar, com per molta gent d'aquí, els exèrcits noruegos o i tal, són un model pel futur exèrcit català, val la pena explicar per què. És una jugada molt maquiavèlica i molt intel·ligent per part del militar. A Noruega i a Suècia, aquests països, tenen servei militar professional. I ningú vol anar a la mili. Ningú, perquè evidentment la situació social és bona i la gent no té cap necessitat d'anar a perdre el temps o fer el pallasso, puguem treballar, amb tot el respecte als pallassos, evidentment, puguem treballar en coses més interessants. Llavors, com la gent no anava ni cobrant, ho han fet obligatori. El contingent anual són de 14.000 joves. I només necessiten 3.000 per mantenir el que és un exèrcit. Llavors ho tenen genial perquè d'aquest 14.000 escolleixen els 3.000 que són més dòcils, que els agrada l'aventura, que són més violents, que són més poc intel·ligents i poden tenir un exèrcit al nivell que necessiten els militars. Poc dotat intel·lectualment, agressiu, tipus Rambo i tal. Més que res perquè quan expliquen això de Noruega que sàpiga d'on ve, i que evidentment és un perill que tenim que hem de continuar combatint. O sigui que l'antimilitarisme hem de continuar mantenint-lo perquè si no, pues, ells no perden el temps. I bueno, tenim el debat de, per actualitzar si Catalunya ha de tenir exèrcit o no. Evidentment, és un debat, és una lluita que pensava que mai hauria de fer perquè Catalunya té un transport antimilitarista molt potent. Però bueno, ja sabeu que al darrere de l'exèrcit hi ha sempre comissionistes, negocis, venda d'armes, s'ha de pagar el peatge i clar, això és una cosa que hem d'anar molt al tanto perquè si no estem lluitadors tindrem un exèrcit català i haurem de lluitar contra l'exèrcit català com hem lluitat contra tots els exèrcits. O sigui que vigilem perquè clar, prové d'un mite de que l'exèrcit ens defensa i això part de l'esquerra també ho té i això és un mite que no té cap base històrica. Els exèrcits sempre han atacat als pobles, sempre. Si mirem tota la història de l'exèrcit francès o italià i si mirem la història de l'exèrcit espanyol és per sortir corrents quan veiessin un militar, o sigui que no caiguem en la trampa perquè l'exèrcit català serà un exèrcit opressor del poble sempre, a part evidentment de que totes les peles que s'emportaran seran terribles, quedarem endeutats i ni medicina, ni llibres, ni res, o sigui que lluitem, tenim una oportunitat extraordinària
de ser un país del segle XXI. Cap exèrcit es pot defensar d'un atac en armes nuclears. Per tant, el segle XXI serà, una terra de països sense exèrcit i sense armes, perquè si no ja no... Hi ha 15... per destruir 15 vegades la vida de la Terra. Amb el Trump, amb el de Corea, amb l'altre, estem vius de miracle. O aconseguim l'abolició de les armes nuclears o tenim els dies comptats, o sigui que hem de continuar. No, jo volia només afegir sobre això de l'abolició de la servei militar, que jo crec que sí que té un valor l'abolició de la mili, fins i tot pel nivell de l'experiència personal. És a dir, no solament hi ha un adoctrinament ideològic, que hi és, sinó hi ha el sentit d'humiliació. O sigui, tu mateix ho has dit, em van segrestar. O sigui, l'escola d'anar a la mili, 12 mesos, és la història de que no ets ningú i jo faig fer el que sigui perquè sóc el teu caporal. És a dir, la idea de l'autoritarisme portat a la màxima expressió és l'experiència del servei militar. Més enllà, a més, de les bajanades aquestes, de les novetades, etc. El sentit de que la teva sobirania personal no serveix per res. Entens? Llavors, aquesta cultura, jo crec que sí que és important que no tenir-la com a experiència personal. I llavors, igualment, s'ha de lluitar contra els efectes d'aquesta cultura perquè existeix. És a dir, hi ha casernes, hi ha militars professionals, hi ha exèrcits. Però, clar, a qualsevol jove que se'l cridava a 17, 18, 19 anys a passar això, en molts casos les seqüeles eren absolutament greus. Per tant, jo em sembla que això cal també dir-ho, és a dir, el servei militar ha servit per evitar una experiència d'humiliació a la gent, als joves, especialment en aquests casos als homes. I per tant, d'admetre que també en el fons aquella cosa de que això ja sé com acabaràs. Recordeu aquestes frases, no? O sigui, això com acabarà. Per exemple, el gran repte d'aquest diumenge és que farem una acció no violenta, massiva, segurament de milions de persones, que no s'ha fet gairebé mai. I aquesta cultura la portem als objectors amb tota la lluita que vam estar fent des dels anys 70. Jo crec que és una aportació que ens en podem sentir orgullosos. I llavors, que la gent estigui en aquest moment passant-se unes consignes claríssimes de com s'ha d'actuar, de com s'ha d'estar, de com això no ve de la nit al dia, no ve perquè ara algú ha dit doncs bueno, ho farem d'aquesta manera, ve perquè el país té aquest substracte i aquest substracte jo crec que en formem part molts dels que hem treballat en aquests moviments i també va sortir, ara m'agradaria citar-ho, en el 15M. Jo me'n recordo a Terrassa, la ciutat plena de tendes en què no solament es debatia en assemblea, sinó que, a més, un tema que no hem tret aquí, és a dir, aquesta vessant antiautoritària, antijeràrquica que hem criticat tant en els partits polítics d'aquella època, que ho hem patit, en el mateix 15M, com es prenien les decisions? Com es prenien les decisions? Llavors, aquestes formes de trobar consensos, d'escoltar la gent, de poder dir, no, com a col·lectiu ens sentim persones, és molt important. Jo crec que diumenge és un moment històric, claríssimament, per demostrar també com és possible una acció no violenta, pacífica, de resistència i de desobediència. Serà única. Sí, jo crec que els moviments socials en l'última dècada del segle passat i la primera d'aquestes han desenvolupat un concepte polític transversal molt important que és el que diem les noves cultures. Les noves cultures del territori, de l'energia, de l'aigua, del paisatge, de l'educació. Jo crec que és el marc en el qual es pot aconseguir transversalment, políticament,
amplis suports que vagin més enllà del circuit dels teus i que permetin crear unes noves cultures. I aquestes noves cultures haurien d'il·luminar la nova Constitució. No sols fer aquesta nova Constitució, sinó il·luminar els seus continguts. I en aquest sentit, penso que els moviments socials han fet una labor política important de crear aquestes noves cultures que no hauria de quedar al marge. I, per tant, com es farà aquesta Constitució és molt important evitar de totes totes que hi hagi un acord. Sabeu que va haver-hi un acord entre el Junts pel Sí i la CUP en el qual es va acordar el primer article de la Constitució. Recordeu que això va ser terrible perquè vol dir que la CUP va veure la Constitució provisional que té la dreta preparada per aquest país, que es convertirà en definitiva com el sistema electoral. I per tant hem d'estar alerta d'evitar que se'ns segresti aquest procés participatiu del procés constituent. Es va aprovar en la Comissió del Parlament el juliol de l'any passat una proposta de model, tenia tota una sèrie de mancances. Ha de ser un procés participatiu aleatori, no únicament pels organitzats, sinó pel conjunt de la societat, i aquesta Constitució podria aprendre del que s'ha fet a Islàndia i altres llocs, i per tant crear aquesta nova cultura on els drets fonamentals tinguin una vertebració diferent als sistemes capitalistes anteriors que coneixíem, i que hi hagi un ampli consens per aconseguir coses, cosa que fa que el moviment ecològic pugui dir que ha d'aspirar a que la majoria social entengui per què el dret a un medi ambient fonamental, no? I per què el medi ambient és un dret fonamental, per què la salut és un dret fonamental i universal, per què el dret a projectar la teva vida ha de ser essencial, per què les estructures familiars obertes són un factor de crear bona vida, per què totes aquestes coses, són 5 o 6 condicions que poden permetre ser un país avançat i no la cua d'Europa. Per tant, l'exèrcit, discutir si Catalunya necessita exèrcit o no, és una oportunitat històrica que té el moviment antimilitarista per aconseguir amplis consens socials en el procés de transformació. Doncs, amics i amigues, tothom, moltíssimes gràcies. Hem estat molt bé. Ens encantaria poder continuar més hores, però em sembla que no tenim altra opció que... Demà passarem d'insumissos a sediciosos. Aquesta és l'altra. Doncs... Hi ha una vaga el dia 3 convocada. General.